tres espectacles, en aquest cas Festes de Maig, que ens porten directament cap al Canà. Sí, unes Festes de Maig que estan dedicades a Sant Isidre Llaurador. Per tant, unes festes molt enfocades a l'agricultura, que són el motor econòmic local d'aquesta zona. Tot i així, moltes entitats demanden des de fa any cada vegada que hi hagi més activitats a banda de les que ja s'organitzen tradicionals. I avui en volem conèixer una amb el Roger Font de Canal D. Què tal, Roger, com estàs? Molt bona tarda. Que fusiona espectacles infantils amb rock i música. És així, oi? Efectivament, i a més ho podrem veure en directe d'aquí uns instants d'aquí uns minuts s'obriran les portes del Centre Cívic d'Alcanar, on hi ha ja centenars de nens esperant fora per entrar a veure aquest espectacle que fusiona aquests dos valors de les tradicions i la cultura catalana. I en volem parlar de tot plegat amb la Helena, que és una de les que forma part d'aquest espectacle. Helena, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Primer que tot, vull que m'expliquis què és el que veiem en aquest espectacle. Quina és la proposta que feu? Doncs bé, la proposta que fem és una mica la cançó popular catalana, però a ritme de rock and roll, de clàssics del rock, com Led Zeppelin, Deep Purple, una mica de tot, però sempre amb lletres de la cultura popular catalana. Quin és el feedback que teniu amb el públic infantil i familiar? Perquè aquí s'hi ajunten pares, mares, avis i àvies que venen amb els seus nets i fills i filles a veure els espectacles. És fantàstic perquè normalment sempre després la gent acaba repetint. De fet, aquí al Canà ja ens han contactat per xarxes que ens estan esperant un parell de famílies que ja ens han vingut a veure Girona. I molt bé, la veritat és que molt bé. Moltes gràcies, deixem que et preparis, que tenim una sorpresa per acabar la connexió avui al Fet a Mida. Anem cap endavant perquè volem parlar també amb l'Ismael. Volem parlar precisament de com és aquesta fusió artística, com es compagina, Ismael, aquestes lletres, aquestes històries de la cultura popular, les tradicions catalanes, amb el rock, com grups com el Led Zeppelin, per exemple. Bé, doncs, la veritat és que la idea era fer alguna cosa que li vagi tant als grans com als petits, no? Llavors jo vaig pensar que això, que agafar la música dels clàssics més clàssics que els més grans coneixen, amb les lletres que coneixen els més petits de tota la vida, i la veritat és que de moment l'estem encertant bastant perquè tant pares com fills doncs s'ho passen molt bé, sí. Porteu temps de tour per diversos municipis dels països catalans i encara us en queden molt per aquest estiu per endavant. Què és el que espereu de la gent del públic? No sé si feu participar la gent en aquest espectacle, de quina manera col·laboren, perquè els pares i mares segurament que molt s'animen amb aquestes cançons que coneixen del rock. Sí, passen moltes coses de principi a fi, sí. Intentem que sigui molt, molt, molt dinàmic. Bueno, ja ho veureu, si no ho heu vist, fem pujar alguns nens també a participar amb nosaltres i, en fi, hi ha moltes sorpreses. No vull fer spoiler perquè el millor és que vingueu a veure-ho. Si no, també hi ha coses al YouTube que també podeu veure, també tenim molta cosa. I això, intentem que tothom s'hi passi bé des del primer segon fins a l'últim. Doncs escolta, et deixo que preparis per a l'espectacle perquè tenim una sorpresa per al final del programa. Però nosaltres, mentrestant, volem anar a parlar amb la Laura, que és una de les portaveus de l'Associació de Mares d'aquí d'Alcanar, que és l'entitat que ha fet la petició a l'Ajuntament per tindre aquest espectacle avui aquí. Explica'ns com funciona això de fer la petició a l'Ajuntament, perquè aquest espectacle en concret. Nosaltres col·laborem amb l'Ajuntament des de fa temps en la selecció d'espectacles i este ens agradava des de fa temps perquè és un grup català que fusiona, com han comentat abans, el rock amb tot el tema de les cançons tradicionals. Per tant, té un valor afegit que és la promoció de valors pedagògics, a més que ja ho veieu com la manera en què els hem parlat, que segur que ens divertirem moltíssim perquè és un grup molt canyero. Així que esperem xalar molt, grans i menuts. I escolta'm, Laura, com funciona aquesta relació de petició amb l'Ajuntament en la que les entitats podeu demanar els espectacles concrets que voleu que portin durant l'any al municipi en les festes que se celebren? En el nostre cas, que vam néixer ara fa 8 anys a Meiva, col·laborem de forma molt activa perquè l'Ajuntament té interès en que les associacions presenten aquelles propostes que els agraden i, per tant, nosaltres col·laborem tant en el cicle de xerrades d'Educant Amor i Consciència com a les festes majors en la selecció d'espectacles, com també a la programació d'estiu. Escolta'm, Laura, si et dic que et sumis a nosaltres per ballar, com ho veus? Farem un esforç. Sí? Doncs escolta, anem a veure com és aquest espectacle. Anem a buscar el drac que el tenim aquí. Som-hi, anem a ballar? Sí, sí. Som-hi. Vinga, a veure, com ho fem això? Ho fem aquí al darrere? M'heu d'ensenyar els passos, eh? Sí. A veure, com és això? Bueno, ja és una ballaruca, ja veuràs que és molt fàcil. Sí?
en Paf mana, vale? O sigui, Gerard, assagem un moment la és molt fàcil, és la ballaruca del monstre de Banyoles, que fa així, preparats? Esteu preparats? És el primer pas a l'esquerra, vale? Un, dos, tres, és el Mormón, el monstre de Banyoles, que man, que menjava persones, oi tant. És el Mormón, el monstre de Banyoles, una perdia sense feta rebastalla. Ei, molt bé, vols pujar a fer-la a l'escenari amb nosaltres? Quasi que sí, eh? Moltíssimes gràcies. Escolta'm, si voleu vindre aquí al canal, la gent que estigui per aquí a prop i ens estigui veient, que s'apropin al Centre Cívic del Canal, un espectacle que s'allargarà fins d'aquí una hora i que també té recorregut per la resta de Catalunya. Es podrà veure a molts escenaris de Catalunya i del País Valencià, també. Acabes de fer un nou amic, Roger, i no teníem cap dubte que dalt d'un escenari donaries més que la talla, que ja sabem que també és tot un professional del ball, aquí el Roger. Vinga, Roger, company, que vagi molt bé. I també salutacions aquí al Drac de Banyoles. Bona tarda a tots dos. Quina parella, tu. Encantat de la vida, eh? Estan encantats de la vida, tots dos. Tots. Una a l'altra, una a l'altra. Sí, sí, sí. I...